situació que tenim al País Valencià, només faltava que eixa gran dona aplaudida i que tot el món dia que si era la gran alcaldessa, modelo a exportar a qualsevol part de l'Estat, per el senyor Mariano Rajoy, dites eixes paraules, pues entenem que el poble valencià i el conjunt de l'Estat, parlant del PP, i el poble valencià, parlant de la situació en la que generalitzadament ens trobem, no ens mereixem que la senyora Rita Barberà no siga extreta, tal qual ho dic, de lo que és el Senat. La senyora Rita Barberà va estar nombrada per els diputats del seu partit a les Corts Valencianes i ella tindrà que donar contestació. Nosaltres el que demanem és que l'aforament li siga retirat i si de veritat el president d'esta càmera, que és del Partit Popular, i on així en el Senat el Partit Popular té majoria absoluta, no ho tenen en consideració tot allò que havem presentat per a llevar l'aforament a una dona que tant mos està envergonyint, me sembla que aniran mal les coses. La senyora Rita Barberà no pot estar contínuament burlant-se del poble, perquè ella no és solament València, ni València és Rita Barberà, com us han fet creure. Rita Barberà ha estat una persona que si no ha delinquit directament, sí ho ha permès tot al seu voltant i té que ser investigada i apartada de la vida política. És curiosíssim que és una dona que perd l'Ajuntament de València, que al mateix temps quasi que comencen ja a parlar-se des d'eficacis d'algun dels sectors del Partit Popular, també al País Valencià, i que de colp i volta, per a que la dona no se malhumore, i com que ja està implicada en diverses coses, se suposa, sempre suposa, pues que l'agarren i diguen, pues ara la enviem de senadora, està aforada i així no ha passat res. Això no és ni regeneració democràtica, ni és transparència, ni complix la llei orgànica de partits polítics. I per tant tot això té que confluir en el que significa un aclarament. I demanem per aquestes coses que siga apartada, com abans he dit, la senyora Rita Barberà, de la vida política, perquè fins i tot a aquelles persones que tenen pensaments de dretes i que fan polítiques de dretes, els interessa deixar ja la vergonya que estan sofrint.